Arbeletxe, digui'm. Hola, bon dia, Pep. I tant, quan sereu? Doncs vinga, aquí us espero. Gràcies, adeu. Però no em mullo. Encara estic a cobert de les Ara feia dies que no estava per aquí, jo... No sé, he actuat diverses vegades per aquí. Tu has vingut a actuar per aquí? Sí. Recordo molt els concerts dels 90, al pavelló, i després també crec que van venir, potser fa, no sé si devia ser 2006, una cosa així, l'última vegada, o... Sí, home, la Seu i Andorra, tota aquesta zona. Home, a mi m'ha fet especial il·lusió fer-te venir perquè vull que coneguis un restaurant. És una barreja, ell és basc, ella és catalana, es diu Arbeletxe i es menja de meravella. Es menja de meravella, tu. Sobretot tenen una carn increïble, carn d'allò, dius, quilòmetre zero, vaja, amb uns vedells que, si vols, després quan acabem hi pots anar-hi i els pots veure perquè és una meravella, de veritat. I és un encant. Val la pena. Perfecte. Home, se diu molt. No crec que les vaques ens vinguin a veure. No, però avui entrarien, amb Sí? aquest fred que fa, sí. Com ho feu aquí a Cal Andreu? Bueno, mira, ja has vist, quan has entrat, de la fresca avui que fa, estem en una explotació ramadera, amb extensiu, per qui no sigui del sector, vol dir que les nostres vaques estan a l'aire lliure els 365 dies de l'any. Estem certificats ecològic perquè volem arribar al mercat amb una carn d'alta qualitat i potser amb el que ens diferenciem amb la resta d'altres explotacions és amb les races que tenim. Treballem amb la bruna del Pirineu, que és una raça autòctona d'aquí del Pirineu mateix, amb el seu nom mateix diu, i després amb l'Angus de Nebraska, que és una carn molt preciada en el mercat. I treballem, és un projecte familiar, i treballem dels 3 fills que tenim al gran, a l'Andreu, que és el que porta el pes més gran de l'explotació, amb el meu exmarit, en l'Andrés, i després també la meva filla viu a Eivissa, té la seva feina, però és la que ens porta la botiga online i totes les xarxes socials. I jo me n'encarrego de tota la comercialització i la distribució de la carn. Quan fa que vau començar aquest projecte? L'any 2002. 2002. Sí, mira, ja 21 anys. I té futur, no? A veure, estem passant moments molt difícils al sector primari, hi ha molt poques incorporacions, hi ha molt poc jovent que té ganes de seguir perquè la vida, no ens enganyem, aquí en el món rural és dura, i a més, amb tots els augments de preu dels costos, però bueno, això ens queixem nosaltres, la indústria, tothom. No sé si podrem aguantar gaire si les coses segueixen així. I aquest tarannà que està agafant el clima tan sorprenent us afecta d'alguna forma, també? Bé, sí, ens afecta com a tothom i a més, hi ha el mateix nom que diu, ens dediquem al sector primari, som els primers, som els que estem directament en contacte amb la terra i amb la natura. Aquest estiu del 2022 hem tingut un bon
bon ensurt, no? Però bueno, ha sigut una alerta, no?, de dir com fem les coses i cap a on anem. Però clar, nosaltres som un granet superpetit amb tot al voltant. Crec que s'han de prendre unes polítiques molt més serioses pel canvi climàtic. O sigui que des d'Eivissa la vostra filla porta la botiga online. Sí. I veneu també directament, a part Sí. a través de la xarxa? Sí, llavors nosaltres ja deu fer 12 anys que vam decidir que fèiem la comercialització nosaltres directes. Tenim la nostra botiga online, que és ramaderiacalandreu.com, i llavors allà pots comprar els lots que tu vols, està ben especificat de la raça que vols comprar i ho portem arreu de Catalunya. A més, també ho pots trobar aquí a la Seu, amb 2 punts de venda directes i fixes que tenim, a través d'una associació que es diu Associació Menja't l'Alt Urgell, que som un conjunt d'uns 35 productors d'àmbit local. Menja't l'Alt Urgell. Sí. Molt bé. Sí, molt maco, molt maco. És un projecte també molt engrescador. Avui fa un dia blau net i clar, s'hem llevat amb el cor alegre. Ho haurem d'aprofitar, perquè potser demà no totes ens pondran. L'entusiasme ens ha pujat de cop a cap. Estem amb l'abadessa Judit. Per què formatges l'abadessa Judit? Mira, formatges de l'Abadessa té 2 sentits, no? Un és el meu origen, que soc nascuda a Sant Joan de les Abadeses, no? Pirineu, sempre he estat relacionada visquent al Pirineu. I llavors, perquè el paper, no, important de les dones en la construcció dels països, del Pirineu, de les muntanyes, no? Les abadeses Van fer molt. van ser molt importants. I llavors ho vaig portar al món dels formatges, no? Que també ens hem de començar les dones a saber fer-nos veure, que a vegades, no, sempre quedem una mica en segon terme, i això no pot ser. I tu, juntament amb la Júlia, que és amb qui treballes, no? I també amb el teu company, que també t'ajuda, bé, heu creat aquesta caseta de nines, perquè això és com una caseta de nines, no? Plena de formatgets diversos. Sí. Per què formatges? Bueno, jo sempre dic, ara això està molt de moda, però jo vaig començar fa més de 20 anys, quan era molt jove, i llavors no estava tan de moda els productes artesans, la llet, els formatges, i llavors sempre faig una broma, que és que era molt mal estudiant de batxillerat, que és veritat. Ja. Llavors, al no ser bon estudiant, no, vaig tindre que buscar alguna cosa que fos més pràctica, més manual, Sí, no? però els formatges tampoc no es bufar i fer ampolles, també n'has de saber. Sí, però bueno, ja em vaig, no? Ja. El meu no era anar a estudiar una carrera, sinó no, a buscar unes... I t'agradava la llet? Bueno, quan jo era petita, era això, els formatges artesans quasi no es coneixien, Ja. no? Compràvem formatges més industrials, Sí. no? Hi havia, quan s'anava a Andorra, no? Exacte. Es comprava el formatge de bo. Sí. No, a casa meu no érem especialment... És que llavors no era com ara. El que sí que al viure en un poble, doncs jo me'n recordo d'anar a buscar de petita la llet Amb la lletera, clar. anar-la a buscar fresca, el munyir de Quin d'allà al tipus de poble. formatge fas aquí? Amb quin tipus de llet? De cabra, d'ovella, de vaca? Nosaltres treballem amb... L'important per nosaltres, al ser una producció petita, és la qualitat, i per tenir un producte de qualitat, doncs la matèria prima de qualitat, està tant. clar, i que sigui de proximitat, no? Això, després va sortir això de l'economia circular, jo dic, què és això de l'economia circular? No, doncs el sentit comú, no? Perquè hem d'anar a buscar el producte fresc lluny. I llavors, per tant, treballem amb llet de vaca, perquè aquí és la més i present, tant. però amb la particularitat que és una llet de més qualitat que l'habitual, és ideal per fer formatges, és molt formatgera, és com la que hi ha en països del centre d'Europa, que és molt habitual fer formatge amb llet de vaca, i de cabra. I de cabra també. De cabra també. Tens idea de créixer més o així t'està bé aquesta mida? Sí, és una pregunta que es fa molt, no? I nosaltres diem, això, la meva parella, que som el Peter Pan de les formatgeries artesanes. Som petits i no volem créixer, no? Ens agrada doncs això, i també tenir el tracte directe amb la gent, el feedback de quan et ve a comprar algú que ja ha vingut abans. Poden venir a comprar aquí a la formatgeria? Sí, per això estem al centre urbà, no? És perquè nosaltres estem treballant, però venen a comprar-nos i ens agrada molt aquest contacte, o, bueno, el que et deia abans de tot el procés
interferim, no? I llavors ens agrada aquest sistema. Bé, i també imagineu les botigues de la Seu, no? Sé morir, sé viure, sé fer pondre el meu sol, sé fer mal soc de vidre, soc guspira, estel i carícia, faig del drama 3 muntanyes, faig allò que tots esperen, faig i roures branques tendres, soc el terra amb herba seca. Molt bé. Bon dia, Pep. Un plaer estar amb vosaltres. Igualment. Quina meravella, no? Mira. Sí, Quants anys fa que el teniu obert, el local? Fa uns anys que tenim, Pep. Fa uns anys que van obrir, després del tema de crisi econòmica, i aquí estem. I aquí Està ben estem, a tope. contents. Que bé, i què tal, bé, no? Sí, no es podem queixar. Quin tipus de cuina? Pues fem una mica de cuina de proximitat, de quilòmetre zero, una mica també de mercat, diguéssim una mica variat, però sobretot amb producte d'aquí, i que, bueno, els productors d'aquí una mica treballem conjuntament. Molt bé. Home, producte de proximitat és una garantia d'èxit segur, eh? Sí. Si mateix culinari, vull dir que és brutal. Sí. Una pregunta, el nom d'Arbeleche? El nom d'Arbeleche ve de la meva casa. Jo soc basc, i la dona, tots ens van conèixer aquí a la Seu, a un hotel, i quan van obrir el restaurant van comentar quin nom li fiquem, doncs mira, millor que el nom de cadascú de la seva casa, i vol dir un nom, vol dir casa de pissarra. Ah, molt bé. I llavors, doncs mira, van dir, doncs mira, ja tenim una... Home, genial això, eh? Sí. Un basc i una catalana, cuidado, eh? Perfecte, sí. Un còctel brutal. Explosiu. Genial. Aquest contrast català, basc català, es reflexa en el menjar, a la cuina? Sí, jo penso que sí. Sí, tenim un parell o tres de plats que són molt típics de la Vall de Goierri, d'on és la Sier, i després juntem una mica la part de la ciutat, dels formatges, que és molt important. Fem una combinació de tot, producte, elaboracions una mica... Molt bé. I a veure, la gent aquí a la Seu està acostumada... Sí, la veritat és que tenim molts clients del poble i ara molts clients a Barcelona, estem molt contents. Ja fa uns anys, però la majoria treballem de gent del poble, la veritat és que sí. Doncs una meravella, de veritat. Mira, jo és que he quedat amb uns amics per venir aquí a casa vostra, he trucat abans, quin tipus de menú faríem? Faríem un menú, ja t'ho dic, amb uns productors, farem una mica de formatge, que també és una ciutat de formatge, és producció de productors de formatge, i faríem un menú una mica especial, ja al meu càrrec. Vale, Pep? Genial. Perfecte. Hola, benvinguts. Hola, Què tal? molt bé. Espero que ho disfruteu. Avui us presentem un plat. El primer és un brou d'escudella de Sant Antoni i hem fet un ravioli amb el formatge de l'Abadesa. El formatge és felicitat. Vale, espero que us agradi molt. I el brou de Sant Antoni, Sí. que té d'especial? Pues té d'especial que té tota la part de la botifarra de la Gràcies, comarca, de Agustina. blanca, negra, una miqueta de cigronets, uns fideus ben bons i molt carinyo. Bon profit.
Bé, tastem-ho, no? A veure. Sí. Vinga. I és que m'agrada molt cuinar. Sí, Gerard? Sí. Que bé. Suposo que també et relaxa, no? Sí. Jo també, m'encanta. I m'agrada saber què menjo. Oh, es nota el gust del A casa em formatge. passa el que bo. mateix. La dona no cuina. A casa Ara tampoc. fa bricolatge. A Però ella casa... deu estar contenta que cuinis tu, no? Ella fa bricolatge i jo a cuina i a comprar. Sí, sí. Perfecte. Jo també faig el mateix a casa. No, és que la cuina comença amb la compra, eh? Clar, I tant, i tant. És clar. fonamental. Vull dir, justament anar a triar els productes, Sí. doncs és la base. No, i triar-los, de dir, escalar, buscar el producte de proximitat, aquell producte que a tu t'agrada. Com els que, per exemple, mira, aquest formatge de proximitat i tots els productes que s'utilitzen en aquest tipus de restaurants, no? Que això està molt bé. Jo crec que aquí a la Seu justament és una de les riqueses que tenim, vull dir, tenim grans productes, vull dir, el formatge, que som capital del formatge, però a part del formatge, doncs, carnisseria, xarcuters, fruiteria també. Clar. No m'explicaven que... Doncs us hem fet una truita de bacallà amb una mica de piparrac, que espero que us agradi. mica de? Piparrac, és com si fos un bitxo. Bitxo, sí. El fem a casa i està fet amb vinagre, no és d'aquests picants. Oh, no pica? No. I aquesta és típica d'aquí? Aquesta és típica del País Basc, d'on és la Ah, del Ser. País Basc. Sí, i es serveix molt a les sidreries. El bacallà és d'aquí o d'allà? El bacallà és d'aquí. Oh, jo crec que aquest restaurant vull dir, és cuina basca, però fusiona també amb la cuina catalana i crec que ho fan molt, molt bé. Que bona. Quina tradició hi ha d'aquí, amb el bestiar? Bé, de fet, clar, vull dir, aquí al Pirineu sempre hi ha hagut bestiar, però per exemple les vaques abans no es menjava vedella, vull dir, era molt excepcional en aquest moment. I el que s'utilitzaven bàsicament era com a animals de tractors per cultivar doncs, la terra, juntament amb els cavalls, amb els matxos. I aquí, per exemple, hi havia molta tradició de fer vi, un terreny on es feia vinya, i encara, vull dir, es veuen en molts llocs, doncs això, la muntanya totalment I la filoxera? I la filoxera ens va tocar a nosaltres i a tothom. Va fer canviar el producte, no? Exacte, Va i tocar a tothom, sí, aquí va arrasar, i justament aquí a la Seu doncs, hi va haver un home, que crec que va ser un avançat en el seu temps, que va ser Zulueta, d'acord? On també doncs, en un viatge doncs, cap a Suïssa doncs, va descobrir la vaca frisona, la vaca de llet, i va veure que aquí, doncs, justament pels camps que tenim, doncs, hi havia un potencial amb el que és la producció lletera. I a partir d'aquí doncs, es va introduir la vaca i es va formar doncs, les diferents cooperatives. Recuperar vinyes no... Bé, ara ja s'estan recuperant, perquè justament amb el canvi climàtic doncs també hi ha gent que està pujant i ja tenim alguna vinya a la comarca, tant aquí a l'Alt Urgell com també a les comarques veïnes, tant al Pallars com a la Cerdanya, que ja s'estan fent, i la veritat és que s'estan fent uns vins excel·lents també. La producció encara és petita. Xuletó de vedella ecològica Black Angus de la ramaderia de Cal Andreu. Espero que us agradi. Però el Gerard ens n'ha parlat molt bé, Tu l'has visitat, Gerard. Jo potser he conegut la mare d'aquesta bèstia. Doncs és tan bona que és de tan bona qualitat que només cal ficar la carn i prou. Espero que disfruteu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Evidentment aquests animals han de fer molta pastura. I això l'enriqueix molt. Però a vegades diuen, no, és que no té res a veure que sigui de granja que sigui de pastura. Punyeta, sí, té que veure. Ostres, L'animal que està mare de Déu. deixat anar en el seu camp. Lliure, sí. És una altra cosa, evidentment. Nosaltres som el que mengem.
Sí. I ells també. I ells també, exacte, sí. Es fan visites guiades a... La Seu, la veritat, està en un lloc estratègic també, vull dir que s'uneixen la vall del Segre, la vall de la Valira, d'Andorra, i això també doncs, és el que ha conformat el que és la Seu avui en dia. També els aiguats del 82 doncs, van marcar molt la Seu, i dels aiguats, una desgràcia, em va sortir al Parc del Segre, un lloc que durant les Olimpiades del 92 es va iniciar l'activitat del piragüisme, però que justament és un lloc singular i que sempre es posa com a referència del que és un bon llegat d'uns Jocs Olímpics que s'ha sabut mantenir i que sigui viable la seva activitat, tant esportivament d'èlit com també turística. Doncs de postres us hem fet una goxua, que vol dir deliciós al País Basc. Està presentada a Moncaico, que és on abans els pastors d'allà medien la llet. Porta pa de pessic, nata cadí, crema i sucre cremat. Han canviat força coses en molts sentits. Jo ara m'agrada cuinar i m'agrada comprar les llenties, per exemple, a granel, deixar-les en remull, fer-les a casa. I recordo que fèiem de petits i ens passàvem una tarda sencera triant les pedres que hi havia a les llenties. Sí, senyor, sí. A casa meva... Era ple de pedres, cosa que ara no passa. Com que es feia pes, clar, era una manera acceptada d'estar pagant més del compte, no? Sí. No, de comprar mig quilo de llenties i un quart de quilo de pedra. Exactament. Jo recordo a casa les escampàvem, com tu dius, damunt la taula, i és això, anar jugant com si juguéssim a fitxes, anar a triar llenties i pedres. Ara no es fa això. No. Llenties. Molta gent ja les compra Això són eleccions, eh? Sí, Ha dit provarem. que hem d'enfonsar, fins abans. Perquè hi ha la rata. Jo us dic una cosa, vull dir, avui heu fet un tast del que són els productes de la Seu, de l'Alt Urgell i de la cuina, però aquí en tenim per tota una sèrie, no per un programa, no, per una sèrie. Home, de formatge l'hem menjat, al Tometa era, em sembla, amb un brou, no? Amb una escudella, però clar, la varietat de formatges que hi ha, jo et recomano que visitis, la caseta. No, el que faré serà tornar amb uns quants amics. Doncs això. I farem la Seu intensament. Quants productors sou, almenys? 31 socis, però clar, no són tots, tots els de la comarca no, però hi ha una bona representació. Sí, i variats, productors variats. Sí, tenim de mermelades, un saque que es fa tuixent, després A tuixent, com a curiositat, un saque, després els formatgers, carn, que més tenim cervesa artesana, embotits, i a més el producte de proximitat et defineix molt el territori. Vull dir, el que estàs menjant, pensa que està fet aquí, que el formatge d'aquí és molt diferent del que el puguis trobar a un altre lloc. De fet, estàs menjant el paisatge del territori. I cada poble té diferents embotits, i el que fan a l'As no el fan a Montferrer, per exemple. De fet, ens ha costat adonar-nos-en, no? Sobretot aquests darrers temps sí que hem tingut més consciència de que el que tenim a prop és fins i tot el més saludable, no? Però mira, amb això, amb que la gent valori els productes fets, qui el fa, nosaltres també fem molts tallers, ara la gent no només vol menjar aquell producte i conèixer la persona que hi ha darrere, sinó s'interessen com està fet. A part de fer uns bons productes, que darrere hi ha els productors, el client també ens demanen aquestes experiències. Això està bé. Conèixer. I poder-ho combinar tot. Sí. Això és molt important, perquè una persona que hagi vingut a casa teva i hagi vist com ho fas o hagi entès la feina que hi ha, és que Quan ho compres, Que un bon Déu et protegeixi, s'acompleixi el teu desig, sàpigues ajudar els altres i deixar-te fer feliç.
que arribis a les estrelles per l'escala que et vas fent. Sigues jove per sempre més. Sigues jove per sempre més. Sigues jove per sempre més. Que les mans mai no tremolin i els teus peus siguin lleugers. I que mentre el peix canviïn tinguis ferms els fonaments. Guarda sempre el cor alegre i cançons per fer content. Sigues jove per sempre més. Sigues jove per sempre més. Sigues jove per sempre més. I que creixis per ser més recte, cada dia més sincer, per conèixer la mentida i la disfressa que ara té. Que no et falti mai coratge per lluitar contra corrent. Sigues jove per sempre més. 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 Sigues jove per sempre més.